Senyora Marta Cordomí Forns, accepteu el càrrec de regidora d'aquest Ajuntament pel qual heu estat elegida? Sí, ho accepto. Senyora Marta Cordomí Forns, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Cardedeu amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo i em prometo també a treballar pel poble de Cardedeu i per uns països catalans lliures d'Espanya i de França i socialment justos. Per tant, amb aquesta declaració passeu a formar part com a regidora d'aquesta corporació municipal amb tots els drets i obligacions inherents en aquest càrrec. Avui ha estat el meu primer ple com a regidora de la CUP, el lloc que va deixar en Carla Roca, i home, de bon principi sí que portava ja uns dies d'ençà que sabia que seria jo qui ocuparia aquest càrrec, que, home, fa molt respecte, no?, perquè és el que dèiem, que vulguis que no, i representar, doncs, moltíssima gent de Cardedeu, en el nostre cas 411 persones, 410, perquè una ja era jo, doncs, clar, vulguis que no, és un pes, no?, i pensar també que d'alguna manera, doncs, veu aquesta gent en un sistema representatiu com és el nostre, i també donar veu, sobretot, a les nostres idees, no?, les idees que ens han portat de base aquí, i també les que hem anat projectant, doncs, per Cardedeu, a mesura que evoluciona, doncs, el temps, també adaptant-ho, no?, però és, per mi, doncs, és molt de responsabilitat, de molta il·lusió, perquè és el meu poble i és com tenir una escletxa on poder intervenir a nivell institucional, com ja també hem intervingut a nivell de poble, però per mi és molt, fa molta il·lusió. Doncs una mica seguint el que fem sempre com a CUP, allò amb una assemblea més o menys àmplia, doncs 7 o 6 o 7 persones, per exemple, érem l'últim dia, doncs tractar els punts, no? Mirar-se una mica què es tracta cada cosa. Concretament, tampoc val a dir que no té molt de trellat tot el contingut d'avui del ple, molt eren mocions, no? Mocions externes a l'equip de govern, i a partir d'aquí, doncs, més o menys estudiar-ho, no? Ho he de dir, a veure què diu del contingut, què en diem nosaltres en base a les nostres idees, portades a la pràctica a nivell local. I, per exemple, també hem sigut, doncs, actius en el procés de fer la moció aquesta dels desnonaments, i, bueno, doncs, també estem així actius. Home, jo crec que s'ha indagat molt amb tot el que afecta a les persones, sobretot a les classes populars. Evidentment, com també hem recollit avui en el ple, que hi ha situacions molt extremes i a les que cal respondre, i justament l'Ajuntament, doncs, és l'administració, sent local, doncs, és l'administració més propera també a les persones, i correspon, si no oferir directament els serveis que facin falta o les cobertures socials que facin falta, si no això, perquè no hi ha competència, el que hem de fer és reclamar-la. I això jo penso que és un dels cavalls de batalla d'aquests temps que correm. Per altra banda, doncs, evidentment, també, doncs, potenciar la creació de llocs de treball, ja sigui potenciant també les polítiques socials, també amb reclamacions de drets, o almenys que no ens els treguin, com poden ser amb les reformes laborals o les pensions. A nivell local, això, doncs, adaptar tot el que passa en el nostre entorn i afecta la nostra vida, la vida dels cardedeuencs i com a la resta de ciutadans dels països catalans, adaptar-ho al que pot fer l'Ajuntament des d'aquí, què podem fer nosaltres des d'aquí.